L'inspector en cap de delictes monetaris de la policia assegura en seu parlamentària que indiciàriament el president del govern espanyol va cobrar en negre dins d'una trama de corrupció política que asseurà el PP al banc dels acusats. Cap portada de diari. Això sí, la televisió pública espanyola es dedica a explicar una conspiració judeomaçònica i comunista a Catalunya. L'enquesta de població activa diu que encara hi ha 3,7 milions d'aturats, que els espanyols cobren menys cada any i que més de 3 milions de persones guanyen menys de 1.000 euros al mes. Això sí, el Ministeri de la Veritat es fixa en l'1% de les empreses que han marxat de Catalunya prèvia catifa vermella del govern espanyol, que després diu que, sisplau, no marxin. Ho diu el govern de la Gürtel, que ha decidit intervenir l'Ajuntament de Madrid, bàsicament perquè l'alcaldessa és de Podem. La comunitat no la intervindrà, la comunitat la va presidir el senyor del PP que tenia 5 milions d'euros ocults a Colòmbia, un home en llibertat, mentre mig govern de Catalunya és a la presó i l'altre mig a l'exili perquè tenen idees polítiques que no agraden al partit de la corrupció i la mentida. El partit que va donar l'ordre de pagar a nens i avis que defensaven urnes i que volia fer entrar l'exèrcit del Parlament per terra, mar i aire, el partit que s'ha saltat la Constitució per fer un cop d'estat a Catalunya. El mateix partit que va dir que els rescats dels bancs, principalment el banc del PP, no costaria ni un euro als seus ciutadans i que en costarà 50.000 milions. En un país en què passés tot això, el govern estaria contra les cordes. A Espanya no, perquè a Espanya hi ha un estat d'excepció. Ha tocat protegir la unitat, Rajoy ha xiulat i han anat tots com un sol home. Els partits del règim han volgut mantenir el negoci al preu que sigui, amb el silenci i el soroll còmplice dels grans mitjans, els grans empresaris, un comissionista de petrodòlars amb corona i la justícia. I la complicitat d'una Europa liderada per l'expresident d'un paradís fiscal. Això és el que fan els estats i el que no ha pogut ni sabut fer Catalunya, justament perquè no té els instruments d'un estat per fer-ho ni els interessos d'un estat a defensar. No cal autocrítica, és una pura descripció.